Hello. Coffee and milk, please. And can I have a coffee with milk as well? Demanar una consumició en anglès és el primer repte que han de superar les alumnes que s'han apuntat en aquest curs intensiu. Són a un bar de Gràcia i durant dues hores practiquen l'idioma amb l'ajuda i el suport de l'Alexandra, la seva professora irlandesa. Okay, I'm not missing a thumb. I'm strong. Es tracta d'English Café, unes classes d'anglès de grups reduïts que ofereix un nou concepte de formació, més encarat a la pràctica oral de l'idioma i en un espai diferent. La gente que viene aquí ya tiene un nivel bastante bien y lo que falta es confianza. Y por eso está bien tomar un café y hablar sobre los temas de hoy, ¿no? Les classes amb cafès així amancant, el que porten és més predisposició per parlar, no? Estàs en un lloc, prenent un cafè, prenent una cervesa, amb un ambient més distès, i el fet d'estar només 5 alumnes per classe et dona pues, que molta més possibilitat de parlar. Wow. And why Michael Jordan? Why was he so special? I don't know. He's very handsome. English Café va néixer a Barcelona fa només 5 mesos i ja compta amb més de 7 bars amb encant que cedeixen al seu local per acollir les classes. D'aquesta manera, els alumnes poden gaudir d'uns preus més reduïts i d'un ambient distès, molt diferenciat al de les acadèmies tradicionals. Intentar fer una cosa diferent, amb un espai diferent, amb un espai que sigui més dòcil i tal, ajudava a que fos molt més fàcil, no? Intentar de tornar a enganxar l'anglès. I clar, l'espai doncs és fantàstic. En un futur, English Café té previst ampliar les cafeteries on fer classes i oferir cursos també de castellà.